Bé, molt bona tarda, si us sembla donem inici a l'acte d'avui. Dono per tant la benvinguda a l'institut. Teniu prou vinculació per sentir-vos a casa sense la benvinguda del director. Però sí que és veritat que si som un institut, ja ho sabem, només som un institut, però moltes vegades semblem que siguem una mica més que un institut. I avui és un d'aquests dies que això es fa palès, no? Ens obrim, i ho fem sovint, i avui sí que voldria destacar que és el primer acte de l'Espai Abelló, que es gestiona a través d'una comissió del centre, que és una entitat adscrita als espais escrits, que és una entitat de rang superior de nivell nacional. Per tant, sí que és veritat que té certa volada l'acte d'avui, no perquè sigui una cosa que puguem fer d'una altra manera o sovint, sinó que és el primer acte formal d'aquesta vinculació a espais escrits, i crec que això ho hem de comentar. L'acte consistirà doncs, en una lectura poètico-performance per part dels alumnes de batxillerat escènic, això serà en breu. Després hi haurà el plat fort, que és la conferència inaugural de la companya Anna Gispert i la Mònica Pere. Ambdues tenen una vinculació al centre, l'Anna és una vinculació moltíssima, per dir-ho així, molts anys treballant aquí, i per tant ens trobem en que és una mica aquesta herència, aquesta marca de centre, no? Un petit, primer, treball de recerca, que acaba sent un gran treball de recerca, conduït per la Mònica i la tutora, en aquest cas l'Anna, que acaba donant uns fruits de categoria superior, d'aquesta manera. Per tant, el que avui tindrem serà un petit tast que busca reivindicar la figura d'aquesta gran poeta, però que aquesta gran reivindicació arrenca de l'esforç d'aquestes dues persones principalment. Després hi ha hagut molts altres actes, però sí que és important que ho tingueu en compte. Després hi haurà un altre fet, que és uns videopoemes o videoart, vinculat a la professora Lluïsa Valero i a la cultura audiovisual, i per tant el que estem veient és que hi ha com un compendi que marca una mica les característiques, jo crec, de com afronta el centre la vinculació literària de la poeta en aquest cas, i que no és només una acció concreta. El 2019 vam posar el nom Biblioteca Abelló a aquesta biblioteca del centre, i per tant això ja intuïa, i aquell dia ja ho vam tenir en compte, intuïa una relació entre creativitat i literatura. Jo crec que això serà un fil conductor que tenim, que hem iniciat i que avui fiquem en valor tots plegats. Tenim per tant arts plàstiques, arts escèniques, i això ho fa gent de casa, ho fan alumnes i professors de casa. Aquest és el gran tancament del cercle. Tot això que estem fent, ho fem dins del marc que ens donen un centre educatiu, però torno a dir amb una voluntat expressa de sortir de les nostres parets i fer-nos presents a la ciutat i al territori en molts aspectes. En definitiva, aquesta continuïtat, aquesta creativitat també ens porta, amb aquesta marca ADN Martí Franquès, a que hagi aparegut fa uns dies, vam presentar Veus de Dones com una ruta literària, on Montserrat Abelló ha un pes específic, i en breu presentarem una ruta Montserrat Abelló també creada des del centre. Per tant, tot això ens condueix i ens porta a un escenari on, tot i només ser un centre educatiu, fem accions que van més enllà, i cal destacar en aquest cas el paper molt específic del Departament de Català, que som una collada i anem tots en temps, més els complements que fem tots plegats, que ens porten això, a reivindicar la creativitat i la literatura d'una forma diferent, però que és la que entenem tots plegats, que és la que la gent la viu, no només d'una manera, sinó d'una manera més eclèctica, però que ens porta això a un escenari i uns horitzons de futur que crec que són imprescindibles. Per tant, estem d'enhorabona, gràcies a tots. Avui fem cultura, fem literatura de dones i també fem art quilòmetre zero, que també és important. Moltes gràcies i que iniciï l'acte amb la performance que tenim prevista. Bona tarda a tothom. Som alumnes de segon de batxillerat, d'arts escèniques, i venim a fer una lectura de poemes de Montserrat Abelló. Però no volíem que es quedés només amb això. Així que hem preparat una performance per mostrar el que ens fan sentir aquests poemes. Abelló sí que era un artista. Buscava els moments nocturns per, després d'haver-se passat el dia treballant, plasmar en un paper els seus sentiments, els seus pensaments, les seves vivències. Els poemes han sigut escollits a un criteri, que parlessin de les mans i de les paraules. Les mans, perquè
perquè expressen allò que no poden les paraules. Les paraules, perquè diuen allò que van a expressar les mans. Desitgem de tot cor que gaudiu de la performance, tal com nosaltres ho hem fet preparant-la i ara portant-la en escena. Envejo els ocells, perquè tenen ales, però no tenen mans. Envejo els arbres, perquè tenen branques, però no tenen mans ni ungles. No teixeixen xarxes, ni fan cistells, escombres, garlandes. No poden trenar cabells, sospesar pedres, ni vestir cases. He envejat els ocells, però les mans són fortes. Estimen, donen i accepten. Vull mans i no vull ales. Marxaré per un llarg camí. Ja no hi retrobaré la veu, l'amic. Aturada en el camí, desconeixeré la meva ombra allargada al portal dels hereus. La mà estirada, plena de records d'ahir. I amb l'esguard a l'horitzó, esperaré el meu propi retorn. Soc com una ombra perduda en la nit. Estimo el raig del sol, l'oreig del mar, el dolç somriure, la rialla fresca, la mà forta. Aquesta tarda d'estiu, plena de llums, rosades, verdes, blaves, massa crues. Però caldrà que em posi, com cada tarda, a repassar la roba, ficar les mans dins l'aigua bruta i les triants anyes innocents. Cosir botons, empènyer la planxa. Només de tant en tant puc agafar la ploma. Em dols al pit i de l'esquena, però diré que aquesta tarda és rosa i blava, única, molt tendra, inoblidable, perquè l'he viscuda i és meva. I això que estic cansada. Avui la tarda em porta una alegria suau, l'iri d'aigua que surt mansament en la llacuna. Avui les mans reposen damunt la falda, ben aparellades, sense la camisa. Ja no tenim a l'abast meravelles de somnis, sinó llàgrimes denses, d'esperances que es perden i el fer la mà de pobles sotmesos. I rostres surcats de línies profundes, amb ulls esbatanats per la fam. La vida diària no en té de mesura. Eixuga les mans i mira els ulls. I digue'm ben fort el molt que m'estimes. Oblidaré la fredor dels matins, les tardes feixugues, els falsos somriures, i tornaré a ser jo mateixa.
em tortolliguen a les mans. Em costa de desprendre-me'n. S'amoroseixen entre els dits i es tornen dolces. I cerco l'atavió de moltes mans, de cossos, la tremolor de llavis entreoberts i el tacte de la pell, espessa de desig. Suavitat de parpelles closes, trèmoles, de bondulls que endevino plens d'angustires. Soc amb vosaltres, a través de la pell, d'aquest cos que estimo. Soc amb vosaltres, a través de la pell, d'aquest cos que estimo. Gràcies per convidar-nos. Com que explicarem una mica per què hem arribat fins aquí, la trajectòria que ens ha acompanyat amb la poeta, ens ha semblat que el públic també ha de participar en la poesia i us fem una proposta només començar, que és que el nostre... La projecció? No, aquí no es veu. Sí? Bé, mentre explica, doncs explicaré. Ens ha semblat que en un acte poètic també hi podia intervenir el joc poètic i ens hem atrevit a fer una juguesca que és anònima, qui vulgui col·laborar, perquè a l'hora de decidir com presentàvem la xerrada, l'exposició d'avui, vam triar uns versos. Uns versos que a nosaltres ens diuen alguna cosa i que segur que a vosaltres, si permeteu, també us diuen coses. La poesia de Montserrat Abelló arriba a tothom, ja sigui d'una edat o d'una altra. I volem fer la prova a través d'aquesta juguesca. Bé, vam triar el vers Cap frontera, cap dit no detura aquesta queixa sorda que ens empeny. Aquest vers per cadascú pot significar moltes coses. A nosaltres, per exemple, a mi em semblava que era un vers que podia dir lluita, era un vers que podia tenir força, ganes de tirar endavant, embranzida. Ens podem imaginar una situació, podem reflexionar sobre el vers. La Mònica també segurament reflexionant li ha aparegut una altra idea, no Mònica, tu? Sí, què t'ha semblat? m'evocava una mica el seu impuls per fer poesia, el seu impuls per escriure, que ella li sortia de dins. Bé, llavors el que hem fet és, us passem el vers, qui vulgui al darrere que escrigui la paraula que li provoca aquest vers, la seva reflexió personal, si vol posar una frase, una imatge, i al final doncs, veurem si a cadascú li ha suposat una cosa diferent. Si voleu passar, qui vulgui, amb un paper i amb un bolígraf, n'hem fet uns quants, podeu posar aquí i al final veurem quina és la reflexió que ha fet cadascú de la poesia. Bé, Montserrat Abelló és una poeta que mira la vida fit a fit, cara a cara, la frueix aquesta vida en cada cosa, sempre una poeta vigilant, activa, excepte en algun moment llegim que desitja la calma, el repòs. Són paraules de la crítica Lluïsa Julià. Hi ha una altra poeta també que coneixem i que tenim a prop, que és la Laia Noguera, és professora de Llengua i Literatura a l'Institut de Lleida, que ens diu: si hagués de definir la poesia de Montserrat Abelló a algú que no la coneix, a una persona que no la conegui, diria que la poesia d'Abelló és una poesia honesta, és una poesia
punyentment humana, és una poesia valenta, és una poesia compromesa, oberta, etc. Jo crec que la Laia Noguera té molta raó i suposo que avui amb el que anirem dient arribarem a aquesta conclusió. Per tant, la poesia de Balló serveix perquè cadascú pugui dir-hi la seva, pugui reflexionar i us explicarem quina ha estat la trajectòria i com hem arribat fins aquí. Les aportacions són anònimes, qui vulgui escriure bé i si no, no passa res. Al final veurem una mica què és el que ens ha suposat aquest vers en concret. Bé, si us sembla, comencem l'exposició. Mònica, bé, doncs ens hem presentat, la Mònica Pérez va fer un treball de recerca de Montserrat de Balló i ara començarem exposant quin és aquest vincle que tenim amb la poeta i que hem tingut i que de fet encara tenim amb la família. Mònica, endavant, som-hi. Bueno, pues la cosa va sorgir amb el treball de recerca que ens tocava fer aquell any. Llavors vaig quedar amb l'Anna, que ella seria la tutora, i buscàvem un escriptor, un autor per analitzar la seva obra, la seva vida, i bueno, vam posar en la taula alguns noms. Al principi, que no ens va coincidir que eren tots homes. Llavors, pensant, vam decidir que preferiríem analitzar una dona, l'obra d'alguna dona. I va ser així com l'Anna va trobar la Montserrat de Balló i ho va proposar i vam entretre aquest viatge que encara avui ens porta aquí. Llavors vam fer un primer treball de recerca que es deia Festeu aquest desig i el posat al cor de les paraules, que era, abans parlàvem del títol, no? El títol reflecteix una mica el que a mi em va fer sentir aquest treball, perquè d'alguna manera em van llistar les paraules, realment va ser com una descoberta que fins avui encara continuem aprenent coses. Llavors aquest treball de recerca després es va ampliar i va ser una versió més gran que es deia Ja mai de tu no n'eixirà el silenci, en un sentit una mica similar, no? Llavors això el que buscàvem era una autora que fos també, a banda de ser una dona, que fos també d'aquí. La Montserrat de Balló va néixer aquí a Tarragona i tenia el vincle amb el carrer Toralba. I bueno, vam anar descobrint una mica la seva història, no? Que havia nascut aquí, però va voltar pel món, va acabar exiliant-se per la Guerra Civil, va viure a Llatinoamèrica, però ella mai ha perdut els records que la relacionen amb Tarragona. Volíem també, van ser una mica una descoberta que vam trobar una banda de dona, també era mare, era feminista, catalanista, poeta i traductora, tenia aquestes tres vessants que vam anar estudiant una mica. Llavors, un dels primers contactes amb ella va ser el novembre de 2006, que va venir a participar en la Llibertat de Taula. Llavors va participar en un sopar d'aquesta sèrie de la Llibertat de Taula i abans va fer com una mica de recital, no?, a la bateria. I allà va ser la primera vegada que vam poder parlar amb ella reposadament, vam poder entrevistar-la i ella molt amablement sempre va col·laborar amb el treball de recerca, sempre estava participant en això. Llavors ella ens va explicar ja una mica la seva relació amb Tarragona, explicava que sempre venia a passar els estius a la casa dels seus avis, que tenien una casa al carrer Podaca, que recordava amb la seva família, jugant a la platja quan era petita, amb els germans, i també venia per les festes de Nadal. I deia que tot i que havia viscut bona part de la seva vida també a Barcelona, no havia perdut mai el lligam amb Tarragona. Jo voldria dir que el treball de recerca es va fer a partir d'aquest llibre, de tota l'antologia. I avui amb la Mònica recordàvem i rèiem, perquè fa 16 anys d'això, i dèiem, t'imagines que fa 16 anys ja el temps ha passat. Us ho explico perquè quan la Mònica va fer el treball, la primera cosa que va preguntar al tribunal és a veure on era la bibliografia. Clar, la Mònica s'emportava aquesta antologia a la platja, tot l'estiu. A més, en aquells moments ella escrivia, feia poesia, li agradava molt llegir, i la resposta del tribunal va ser no, és que els comentaris els he fet jo, és a dir, no hi havia bibliografia. Es va endinsar en la poesia, va fer els comentaris de tots els llibres
i va ser un treball molt reeixit, que heu vist que va tenir el Premi Cívic i el Premi del Departament de Filologia Catalana de la Universitat, i és un treball que està penjat i que avui sembla mentida però encara coeja. Ho havia de dir perquè la Mònica hi ha moltes coses que no... Estima molt, Sí, soc una mica fillada. Bé, a Tarragona, a la tardor literària, es feien aquests actes de lletres de taula, es convidava a un escriptor i es podia anar a sopar amb l'escriptor. I aquell any vam tenir la possibilitat d'anar a sopar amb la Montserrat Abelló i bé, l'escriptor feia una poesia en funció del menú del restaurant que li tocava i va fer una poesia al barquet. És a dir, que la poesia arriba a tot arreu, arriba a la gastronomia, al restaurant. La poesia que va escriure Montserrat Abelló en aquell moment va ser aquesta que tenim en pantalla. Rere vetustes parets ens convideu a tastar plats exquisits, que mans diligents ens duen a taula. Plats corulls de poemes, impregnats de la flaire salobre de peixos bolús, de mar, blau, transparent, que rodeja aquesta bella ciutat. De sapietes, de crancs, de popets i fluïsses, i musclos i raps per picar, o en sucosos arrossos on els àngels hi canten, o bé en plats forts, contundents, com la caldereta de llamàntol i de lluerna, i el romesco de rap amb patata i l'orada salvatge a la planxa amb baladre, i amb amanides que ens parlen dels os. Quin goig mirar-les! D'endívies i espàrrecs amb vinagreta de pinyons i safrà, i una de cebes ben dolces amb olives negres. I les postres artesanes, perfumades, amb romaní i menta i amb xocolata de farigola, amb mel de maduixes i, com a novetat, el julivert, ara també dins la Jacksens, la carta del barquet, que navega tot vent, guiat per en Fidel i en David, mantenidors d'aquesta cuina tradicional de Tarragona, que amb el seu art de cada plat en fan un poema. Bé, quan anaves a sopar servien la carta amb el poema i podries després parlar amb la poeta i doncs bé, ja heu vist alguna fotografia, així ho vam fer, vam aprofitar perquè ens pogués dedicar l'antologia i gràcies a veure doncs, la seva lletra, alguns dels companys del Departament de Dibuix van veure que tenia una cal·ligrafia tan clara que valia la pena utilitzar-la i aquí, molt ben fet, ens heu posat el títol de la Biblioteca Montserrat Abelló amb la seva lletra, Endavant, seguim. La Montserrat Abelló va produir tota la seva vida. No va deixar mai d'escriure fins a l'últim moment, uns mesos abans de morir, va ser com a punt als últims llibres. Llavors, el 2006 en va publicar un, que va ser el que va publicar mentre fèiem el treball de recerca, que es deia Memòria de Fill de nit. Llavors el va presentar al museu, a la part alta. I nosaltres la vam acompanyar. Va ser un acte molt bonic perquè cada persona del públic obria per una pàgina i llegia un poema, i així la vam acompanyar i vam compartir també una altra de les sessions. I l'Anna, que em portava a tot arreu en aquella època de ruta seguida a la Montserrat, 2 anys més tard vam acabar a casa d'ella, de la Montserrat Abelló, perquè celebrava el seu 90 aniversari aquell any i vam anar a visitar-la. La vam anar a felicitar, li vam portar els bombons, el regal, i vam aprofitar que era l'hora del vermut, perquè Montserrat Abelló cada dia feia un vermut i la mantenia això, dividida un Manhattan. Jo pensava que era un Manhattan, exactament, un Manhattan. Vam aprofitar per gravar i perquè ens expliqués altres coses que encara no teníem
sovint busquem rostres més vells, imatges resplendents i poc sacrifici. I tot ens sembla fals, després d'haver vist la mirada d'aquells ulls. Ulls pregons que interroguen i no volem ser partícips de tants ultratges. I què fem? Apaguem el televisor i tractem de fer un poema com si ens anés la vida. El que us comentàvem abans, d'aquestes entrevistes, com les vam enregistrar en un moment que encara anàvem amb cintes de casset, llavors hem mirat de traslladar-ho una mica al digital, a veure si us llegeixo el que ella explica, perquè tenim un fragment on ella parla una mica sobre com ella entén la poesia. La poesia és la paraula. La paraula, el significat, i és com la poesia, la paraula agafa tota la seva força de veritat, no? Molt bé, perquè agafa la seva força a través del que significa, amb el seu estat més pur, diguéssim, i després, a més pel so. El so és part del temps. Hem anat seguint perquè hi havia el text, no? Però ens semblava que era fonamental que un dia com avui, en què hi ha aquesta inauguració de la primera jornada de Montserrat Abelló, d'alguna manera ella hi fos, no? Amb aquesta veu ens hi acostem una miqueta més. Bé, va ser l'any el mateix, no? 2008, exacte. El 2008, des de l'Ajuntament de Tarragona i les entitats, es va organitzar una marató de lectura el dia de Sant Jordi, ja veieu que doncs, hi ha força gent, i amb els alumnes vam sortir a la Rambla i vam aprofitar per participar en aquesta marató. Hem fet unes fotos de grup i alguna professora també de la casa, Joan Negrier, de la Sala Trona, exalumna nostra també, que feia de presentador. Llavors doncs, va ser també una pràctica per als alumnes de posar-se davant d'un escenari, d'un micròfon, d'agafar un poema i anar recitant. Va ser una festa reeixida i van passar més de 200 persones i va ser una manera de posar la poesia al carrer. La Montserrat aquell any no va poder venir perquè havia caigut i estava amb el braç penjant, però va enviar un agraïment a totes les persones que havien llegit poesia i que s'hi havien acostat. Un dels poemes que la gent va poder llegir en aquella jornada que es va fer, en aquella experiència, és aquest que us llegim ara. Vine, et vull veure davant meu, no com pretenies, sinó tal com ets. Ja res no desfarà aquesta imatge perfecta que ha quedat clavada en mi. I d'allò que tant volies que fos, ja no me'n queda ni el més lleu record. I ara se'm fa més dolça la certesa que aquell altre tenir-te a prop a contracor. El 2011 la vam anar a acompanyar al Saló de Plens de l'Ajuntament de Tarragona perquè la van triar com a pregonyera de les festes de Santa Tecla i com que ja ens coneixíem, sempre que venia a Tarragona procuràvem doncs, seguir-la. Aquest moment crec que ha sigut un moment decisiu i que ha deixat una gran petjada a la ciutat perquè va explicar els anys que havia passat aquí. A més va ser un moment força destacat perquè parlava de la importància de la llengua, no? I a la sala de plens doncs, habitualment doncs, es parla d'altres coses i no es parla de la importància de la llengua, per això nosaltres ho volem destacar. Diu, les circumstàncies familiars de la meva infantesa van fer que voltés per moltes altres ciutats, però sempre tenia l'àncora de la nostra vida a Tarragona, recordava. Durant el pregó, Abelló va llegir fragments diversos i, sobretot, es va referir a aquell poema llarg que es diu Retorn, que és l'únic poema que et porta títol, perquè els poemes d'Abelló posen el primer vers com a títol, i parla de l'exili. Ella va haver de marxar exiliada a Valparaíso, a Xile. Per ella l'exili doncs, eren unes vacances, perquè comparat amb la guerra i amb els estralls que feia la guerra, doncs ella creia que podia viure allà molt més tranquil·la i molt més bé. I en aquests versos, tal com ens explica, diu, em refereixo a aquella nit del 18 de juliol
Nadal del 1936, en què em trobava aquí, a Tarragona, casa de la meva àvia, on anàvem cada estiu i on sovint ens hi quedàvem per la festa major de Santa Tecla, poema on també parlo del meu exili i el meu retorn. Aquí, a Tarragona, estirada a les fresques rajoles d'aquella cambra emmurallada, amb un sol forat clar, per on hi veia el mar i la lluna, m'arribà un dia el crit dels homes que passen pel carrer. Aquella nit es romperen les formes de la hipocresia i la meva por fou tan petita, si la mesurem amb la por de tots els que marxaven a arriscar-se fins a la mort. Uns anys més tard, el 2014 ja, vam fer una conferència amb la que també explicava una mica les línies generals de la poesia de la Montserrat, una mica com és la seva poesia, que ja hem parlat al principi que un dels seus trets característics és que tothom se la pot fer seva. De fet, ara quan llegim el que heu escrit en aquests papers que us hem passat, veurem una mica com tothom ha tingut la seva interpretació. Llavors, ella feia servir, es referia a una sèrie de conceptes, parlava molt de l'arrel, la pedra, de les mans, que ho hem vist també en aquesta performance de les companyes, que és molt bonica centrada en això. Llavors, a cada element li donava un sentit, no? L'arrel era una mica el nexe d'unió entre l'interior i l'exterior, també amb la terra. Hi havia la pedra, que de vegades era un element de tranquil·litat, però altres vegades era precisament el que trencava la calma. I la terra, que es correspon als orígens, però l'element més important, com hem vist, era el tema de les mans, perquè parlen de la persona, però també ella ho agafava com a símbol de la dona, no? De com la dona havia de fer un esforç extra sempre en la vida, encarregant-se de moltes coses. Ella, en el seu caràcter feminista, no parlava molt d'això. Llavors, aquest poema de vida diària, que ara us ensenyem, ja l'han recitat les companyes, però potser val la pena tornar-lo a llegir, perquè parla molt sobre aquesta qüestió. Bé, llegirem, els dos hem recitat molt bé i de memòria. Soc com una ombra perduda en la nit. Estimo el raig del sol, floreix del mar, la rialla fresca, el dolç somriure, la mà forta. Aquesta tarda d'estiu, plena de llums, rosades, blaves, verdes, massa crues. Però caldrà que em posi, com cada tarda, a repassar la roba, ficar les mans dins l'aigua bruta i destriar entranyes innocents. Posar botons, empènyer la planxa. Només de tard en tard puc agafar la ploma. Em dol del pit i de l'esquena, però diré que aquesta tarda és rosa i blava, única, molt tendra, inoblidable, perquè l'he viscuda i és meva. I això que estic cansada. Si sembla, tornem a sentir un fragment de com ella definia la seva poesia i ara parlem una mica d'alguna altra característica que també tenia. La poesia també té aquesta cosa indefinible que no tens que esperar que diguin aquesta mena virtuts quan escriuen un poema. És a dir, aquests poemes que tu dius, ara escriu un poema sobre, no sé, sobre la nit. No et surten bé aquests poemes. És a dir, falta aquest punt, no d'inspiració, perquè diguéssim, tu dius coses que portes d'inspiració. Però ja són coses, ja pots dir, però per un moment donat és com una necessitat d'expressar-les d'una manera o altra. No? I és una altra cosa que també en poesia no pots fer tanta. És a dir, no pots dir, ara posaré això perquè farà maco, no. Perquè a més no queda bé, es nota. Ella ja ho explica una mica, però ella tenia una forma molt particular de fer poesia. Deia sovint que no tothom podia escriure com Carné. Ella tenia una manera de fer poemes tal com raja. Llavors no se cenyia massa a qüestions com la mètrica, s'acostava més pel ritme i per una mica pel so de les paraules. Una altra cosa que la caracteritzava és que no li agradava gens que li diguessin poetessa, perquè deia que era com una discriminació, que ella no era diferent d'una que fes poesia i que ella
publicant amb el pas del temps i quan encaixaven en la publicació doncs els triava. El reconeixement també li va arribar quan ja amb una edat avançada i ella també s'alegrava de que tot aquest temps que no havia sigut tan cèlebre sí que havia tingut un cercle de gent que li havia fet costat i que l'havien estimat i havien valorat la seva poesia. Llegim un altre poema de Vida Diària, que és el primer llibre que va publicar, i que diu: de quan ençà espero, on fou el començament? La pedra era llisa, res no torbava el seu son. S'obre portes a tenebres inhòspites, i és que l'aigua, que respon les cavernes del son. Inquieta, es deixa en segur. Per on navega? On? Sura dins la fosca a la pena, d'una paraula en camí. Sobre un blau infinit es dreça indefens el desig. Romp el silenci, la veu que crida. Soc jo. També hi ha un poema que per nosaltres és molt entranyable, i es creu que Montserrat Abelló va tenir 3 fills, el fill petit amb síndrome de Down, i va ser en aquell moment en què va tenir la necessitat d'escriure. En aquest mateix llibre hi ha referència al seu fill i parla una mica d'aquest origen de l'escriptura i aprofita per evocar totes aquelles sensacions i aquells neguits que va viure al moment de tenir el Ferran. Ets tendre, estàs malalt, confons el negre amb el blanc i em pregunto, per què? Per què jo no et puc aclarir aquest enigma si dus la meva sang? Aquest poema l'hem llegit diverses vegades en alguns actes en què hi ha mares i realment doncs toca molt la fibra, no? De veure que ella tenia una necessitat imperiosa d'escriure i de fet va començar a escriure a raig a partir del naixement dels fills. Arribem a l'any 2014, amb 96 anys, va morir. Va morir el 9 de setembre del 2014 i havia acabat de publicar el darrer llibre més enllà del Parlar concís. El 2018 va ser el centenari del seu naixement. Llavors aquí va haver una llau d'esdeveniments, d'actes, de reconeixements, d'homenatges, una mica una llàstima, no? Perquè ella, tot i que no li donava la importància, no sé, s'hauria alegrat, però li donava la importància justa a aquestes coses. Però, la Generalitat va impulsar l'any Montserrat Abelló, que va donar peu a un munt d'activitats vinculades a ella i va difondre també molt la seva figura, que ara és molt coneguda, però fa uns anys no ho era tant. I que a nivell de Tarragona també vam tenir el company Enric García Jardí, que va fer un article al CEP a Tarragona, nosaltres també en vam fer algun, i a la Biblioteca Pública de Tarragona hi va haver un vermut poètic que diversos autors d'aquí de la zona van dir poemes d'elles. A més, a l'abril vam organitzar a la Casa de Cultura una taula rodona amb Mireia Bofill, que és la seva filla, que s'ha excusat avui de no poder ser aquí i ens ha agraït que li dediquéssim aquesta jornada a la seva mare, amb la Laia Noguera, també poeta, i nosaltres dues vam intervenir i vam acabar llegint poesia amb el públic i parlant de l'obra i de la vida de Montserrat Abelló. Això era el 2018. L'any Abelló es va inaugurar a Tarragona l'1 de febrer a la sala de plens i es va tancar a Barcelona també l'1 de febrer però del 2019 al Palau de la Generalitat, i llavors també hi vam poder ser i vam poder acompanyar la família. Bé, mesos més tard, som al 2019, a l'Institut Martí Franquès, com ja sabeu, doncs a proposta del Departament de Llengua i Literatura Catalanes al claustre de l'Institut es va acordar de posar nom de Montserrat Abelló a la biblioteca, que és on som ara. Aquesta iniciativa, com deia aquí la Mònica, a les lletres li havia agradat moltíssim perquè era una persona que s'envoltava de gent jove, sempre tenia les seves amigues poetes joves que l'anaven a buscar a les tardes, a les presentacions, 2019 vivia a Barcelona, al carrer Calvet, i quan jo me'n vaig anar a Barcelona, doncs vaig tenir l'oportunitat de conèixer-la, i
de vegades li solucionaven algun tema també d'informàtic, o si no, doncs l'ajudaven moltíssim, no? Crec que tenia una filosofia de vida molt bona. Jo crec que a vegades en parlàvem amb el meu pare i deia, oh, és que no tinc amics, no tinc referents, i jo li deia, és com Montserrat Abelló, busca't els més joves, no? I llavors doncs pots anar a tot arreu, te venen a buscar, t'acomboien. A més, era una persona molt vital, tenia una memòria i una capacitat increïble, en recitava els poemes de memòria. Quan gravàvem, de tant en tant deia, nena, apaga el micròfon, que ara he de parlar d'algú i això no vull que ho gravem, no? O sigui, era una persona que molt desperta, que fins al final va estar amatent al peu del canó. Bé, arribem al 2019-2020, durant aquest curs, com a un treball interdepartamental, la poesia de Montserrat Abelló va ser present a l'institut i a la ciutat, i aquest projecte, doncs, bé, es va anar ampliant gràcies a la comissió de la biblioteca, en la qual, doncs, professors de diferents departaments hi van presentar activitats i van començar a difondre la biografia i l'obra de la poeta. Bé, aquesta producció, ara sentirem ja les últimes veus de Montserrat Abelló. Jo mai, en general, tendeixo a no llegir els poemes. Però quan no m'agraden, no els poso, però els guardo. Els guardo. I després, de repent, un dia, perquè a vegades només es canvia, és una cosa molt delicada. Perquè a vegades només canviant una paraula de rock, una cosa que sembla banal, que no té força, agafa força. És aquesta idea que parlàvem abans, no? Que ella bueno, quan un poema no li acaba d'encaixar, no li anava a publicar o trobar que no estava ben bé del tot ajustat, doncs el deixava reposar i al cap d'un temps acaba trobant un petit canvi, no? Que feia que li acabés d'agradar. Llavors, un poema que resumeix bé aquesta idea és aquest. Desconec tot el gir que formula florides paraules i amb fermesa m'entesto a parlar un mot senzill. El desig és una glopada de sang que em puja a la gorja i m'ofega el respir, el record de l'ahir. Ja mai res no podrà esborrar el transport, inconfusible, amb què, cada nit, encerclo el teu nom. Bé, des del Departament de Dibuix, aquí tenim la signatura, es va treballar per adequar els espais, amb el disseny, amb la creació del plafó a l'entrada de la biblioteca, també el disseny del cartell amb la signatura de Montserrat Abelló. Vam demanar una fotografia de l'Abelló jove a la família, que és aquesta que hi ha aquí entrant a mà dreta, no? Perquè el seu centre de gent jove doncs, també era una foto molt atractiva que va cedir la família. En diferents nivells es va treballar moltíssim a Abelló. Breument doncs, recordo que es van fer unes il·lustracions a tercer d'ESO amb la professora Leo Sanchís, per exemple, els alumnes de la Eloisa Valero doncs, de Cultura Audiovisual de primer de batxillerat doncs, també van fer uns treballs a partir dels poemes, treballs de videoart, que avui en veurem algun exemple. Els companys del Departament de Llengua i Literatura Catalana, això cal dir-ho, doncs van treballar moltíssim elaborant el Kahoot, joc de preguntes, respostes per al mòbil, a partir de l'exposició que vam tenir de Montserrat Abelló per alumnes de quart d'ESO i de primer de batxillerat. Companys del Departament de Castellà doncs, van triar uns versos dels poemes d'Abelló, a partir dels quals s'han generat aquestes postals que heu trobat al seient, que van ser dissenyades pels alumnes de la revista de l'institut, que feien quart doncs, i que van col·laborar amb la biblioteca també, no? Van muntar un vídeo de totes les activitats amb la professora Maria Font, van col·laborar, doncs també van poder baixar a la biblioteca i fer-la com a sala d'exposicions, que també va donar molt de joc. Alumnes que per aquí, doncs, potser n'hi ha algun, no? Van fer un taller de creació literària amb alumnes de literatura universal de primer de batxillerat i els van fer escriure a la manera de Montserrat Abelló.
alumnes de segon d'ESO van col·laborar amb l'activitat de poemes als llibres per difondre la poesia de Balló. Teníem l'institut per tornar a escriure, no? Nosaltres i l'article d'Enric García Jardí, el fet a Tarragona, donant aquest reconeixement a la poeta, i durant el curs 2021 doncs, han seguit fent activitats i actuacions a partir de la producció de Montserrat Abelló. Bé, anem acabant. Entenem que el fet de posar nom a la biblioteca de l'institut ha enriquit els alumnes i els professors, ha generat una relació molt estreta amb la família de la poeta, ha ampliat la difusió de la poesia de Balló i ha estimulat molts aprenentatges. Aquests serien alguns dels guanys. Jo crec que tots tindríeu una idea i podríem completar la llista, no? Com diuen els entesos, jo crec que és un acte de patrimonització literària, no? Han fet de la biblioteca un patrimoni literari, un espai on hi ha literatura, perquè a la biblioteca hi ha llibres i literatura, hem vist que ha generat literatura. Parlem de l'institut, però crec que Montserrat Abelló és igual a l'institut i també és igual a Tarragona, no? Seguint aquesta idea de patrimonització literària, doncs la ciutat també se l'ha fet seva, la poeta. L'any passat va ser, aquest darrer Sant Jordi, el grup d'artistes creatives del barri del Port van penjar aquests llençols al carrer Podaca, que és on va néixer, i van difondre els seus versos. Va ser un acte que va tenir molta repercussió, es van ajornant perquè hi havia hagut la pandèmia, els havien pintat tots, va tenir tanta repercussió que vaig sortir a la Televisió de Catalunya, cosa que no passa gaire, que ha sortit a Tarragona a nivell de Barcelona i més enllà, no? Bé, aquest va ser un acte. Després també fa pocs dies, concretament aquest cap de setmana, el 13 i 14, l'artista Gerard Martín ha pintat versos de Balló, de l'últim llibre, Més enllà del parlar concís, a les escales del carrer Castanyos del barri del Port, que també és el barri on va néixer Montserrat Abelló. La llista és llarga, no ens estendrem, però fixeu-vos que han anat sortint un munt d'activitats, que abans ja el director ja ho ha dit, no? Aquesta ruta de veus de dona a Tarragona, de 13 escriptores, conté Montserrat Abelló, amb poemes, amb espais. A més, s'ha preparat, estan treballant també des del Departament de Llengua Catalana un blog, estan preparant una ruta, és a dir que jo crec que això té un futur fantàstic. A més, havent vist la proposta dels alumnes abans i ara el que veurem després, a Balló arriba a tothom. Per tant, nosaltres hem de dir enhorabona per crear aquest espai a Balló. Per nosaltres és una satisfacció haver arribat fins aquí i a més creiem que gràcies, us donem les gràcies per seguir la petjada de la Montserrat. Per nosaltres és la Montserrat, ja sé que ja no hi és, però com que la vam tractar i la vam conèixer, doncs ens cau molt a prop i creiem que endavant, que això té un futur fantàstic. Gràcies. Nosaltres, jo crec que ara parla el públic i podem fer aquesta provatura de què és el que ha representat per algú del públic aquests versos. Cap frontera, cap dic no d'atura aquesta queixa sorda que ens han fet, no? Per demostrar el que hem dit en un començament, que la poesia és viva, que arriba a tothom, qualsevol edat, i que som capaços de reflexionar davant d'aquests versos. Per exemple, algú diu, sense crítica el món no avança. Això és el que ha suggerit. Per exemple, sempre endavant, avançant.
cooperació. I avui no sabien que els faríem treballar una miqueta, no? Però és així. Aposta per la coherència. Cadascú se l'ha fet seu i se l'ha fet seu. A més, les idees molt bones. Llibertat espiritual i individual. Vinga. La llibertat de la poesia feminista. Puny alçat i feminista. Estaria contentíssima la Montserrat, de veritat. Les seves ganes de fer literatura. Feminisme, necessitat de posar en evidència el patiment del passat. És una proclama vital per mi, la força de la dona, de la poeta, a prova de qualsevol desencís. Revolta. Som els nostres somnis. Lluita per guanyar la llibertat. Frontera, dic, murs, que ens impedeixen ser lliures. Res és impossible quan ve de ben endins. Llibertat, força de futur. Defensa de la llibertat individual, creativa, de país, defensa de la llengua. Malgrat tot, la lluita per la llibertat continua i continuarà. Moltes gràcies. Avui us explico el que ve després, que ja és l'última part d'aquest acte. La Anna ho ha dit, a Cultura Audiovisual de segon, de batxillerat, que tenim alumnes de qualsevol modalitat, no són només artístics, plàstics o escènics, sinó que són artistes també, però venen de qualsevol modalitat. Llavors vam fer un treball final de curs que jo trobava que era difícil, però ells ho van fer superbé. Llavors jo els vaig donar l'oportunitat de llegir uns poemes de la Montserrat Abelló i els vaig dir que d'alguna manera si els ressonava un poema el convertessin en vídeo. Era una peça de videoart. No té res a veure amb un curtmetratge. Un curtmetratge explica una història, però el videoart explica emocions, sentiments, idees. No explica cap història en concret. Com que nosaltres havíem estudiat la retòrica de la imatge perquè veníem de publicitat, al segon trimestre havíem fet publicitat, jo deia, tate, doncs ara el que nosaltres hem après de retòrica de la imatge ho podrem aplicar aquí. Totes les metàfores, hipèrboles, comparacions, sinècdoques, tot el que hem estudiat, que es pot fer amb les imatges, igual que es pot fer amb la llengua, doncs ara ho aplicarem. I la veritat és que van quedar coses xulíssimes i ara les veureu. Només posaré 3 i que sapigueu que jo m'he posat en contacte amb exalumnes perquè ja no hi són, però molts estan fora de Tarragona. Llavors la Ruth està aquí en la URB estudiant i ella ha aconseguit venir i presentar el seu vídeo, el presentarà ella. Per tant, jo després d'ella us posaré 3 vídeos més, però que sapigueu que en aquest blog, és un lloc web que després us diré el títol per si voleu veure més, però també us haig de dir una cosa, jo no us vaig obligar a agafar un poema de la Montserrat Abelló. Jo els vaig dir que si cap poema els ressonava, podien escriure ells un text poètic. Llavors, el text poètic propi el transformaven en vídeo. Jo els que he triat avui són de la Montserrat Abelló. N'hi ha més, que no els posaré perquè hem d'anar a sopar, però si voleu veure més de la Montserrat Abelló o de textos que ells van escriure, perquè jo normalment tinc com a 60 alumnes, no?
Per tant, sempre hi ha algú que prefereix escriure algun text, doncs també que sapigueu que se van fer vídeos que no eren sobre poemes de la Montserrat Abelló, perquè clar, si no te ressona cap, però molts ho van fer de Montserrat Abelló. Pues quan vulguis. Si vols primer posa el poema i així se desperta la curiositat. Posa-ho en gran, si pot ser, des dels dibuixos. Tulipes dins d'un gerro antic. Tulipes dins d'un gerro antic, daurat i blau. Tulipes d'un toc pujant de lila. De tija forta i fulles allargades. Tulipes dins d'un gerro antic daurat i blau. Tulipes d'un toc pujant de lila. De tija forta i fulles allargades. Damunt de l'escriptori blanc. Entre fulls de paper i diccionaris. Tulipes lila contra la cortina transparent blanca. A contraclaror de la llum del sol que llum un cel blanc. Contra la cortina. Tulipes que em parlen de tu. Tulipes que parlen de tu. Amiga Cristina. Tulipes dins d'un gerro antic, daurat i blau. Tulipes d'un toc pujat de lila. De tija forta i fulles allargades. Tulipes dins d'un gerro antic, daurat i blau. Tulipes d'un toc pujat de lila. De tija forta i fulles allargades. Vols explicar-ho, Ruth? Sí. Bé, doncs, com ha explicat més o menys l'Elo, al tercer trimestre de segon de batxillerat ens vam dedicar a cultura audiovisual, a fer videoarts, i la majoria de nosaltres doncs, vam optar per l'alternativa de posar en un videoart, no? un dels poemes de la Montserrat Abelló. I bé, només voldria deixar clar, com més o menys us he explicat, que realment els videoarts, o sigui, no és que reflecteixin els poemes de la poeta en si, sinó tot allò que ens van suggerir i aquelles impressions que ens va donar la seva lectura, no? En el meu cas doncs, vaig escollir Tulipes perquè vaig trobar que era un poema força senzill aparentment, però que a la vegada era igual de captivador que tota la resta, i a més doncs, em va cridar l'atenció el fet que no només estigués escrit per la Montserrat Abelló, sinó que a més també anés dirigit a una altra gran autora, no? Com és Maria Mercè Marçal. I també pel fet, doncs, el vaig escollir pel fet que tractés de l'amistat, que al cap i a la fi doncs, és un tema que no només em toca a mi ni a tots els que som avui presents, sinó un tema universal en l'experiència humana, no? I que per tant, doncs, posant-lo en vídeo, doncs, cadascú pot extreure'n les seves pròpies conclusions i els seus propis pensaments. I no, simplement és això. Bé, doncs, clar, o sigui, com ha explicat l'Aero, també el que havíem de fer una mica no és dipositar art en el vídeo i que no fos una simple mostra del poema, i per tant l'ús de figures retòriques com la metàfora doncs, les vam intentar anar introduint als vídeos i tot. I per exemple en el meu cas doncs, a mi el poema em va fer reflexionar, no? Sobre una mica el pas del temps i sobre la importància que té l'amistat i com de vegades doncs, no la valorem prou al dia a dia o no la valorem prou, doncs, en aquest cas
tulipa a tulipa, no? O sigui, a mesura que va avançant el temps, i com doncs, de vegades les coses s'entortolliguen, com per exemple veiem en el cas doncs, dels fils que entortolliguen un cos, una panxa, i com això doncs, va passant a mesura doncs, que avança el temps, però tot i així val la pena, no?, mantenir aquests vincles, establir relacions amb les persones, de lluitar, no?, per garantir doncs, que les nostres amistats segueixen vives, perquè realment doncs, és una cosa que omple i que al cap i a la fi doncs, s'acabarà evaporant amb el temps, com ho farem tots nosaltres, i s'acabarà marcint, com ho fan les tulipes, però que tot i així doncs, és una cosa doncs, això, important i digna de valorar. Si voleu veure més, només cal que poseu això, Fer visible l'invisible, videoart 2021. Ara us ensenyo el que us he portat perquè els he descarregat per si de cas teníem mala connexió a internet, però he vist que no, que l'hagués pogut reproduir directament. Us poso primer aquest, està basat en el poema Contra el caire del temps. I ser feliç com a cucut, amb el poc que vull al meu abast. I, en no esperar, ser res d'un més enllà, no tenir por de la vida ni de la mort.
doncs donar-vos les gràcies per haver vingut i felicitats a tots els que heu llegit poemes de Montserrat Abelló i tots els que treballeu defensant la cultura i sobretot els noms de les dones. Mireu, aquest llibret també és fruit d'un treball de recerca de batxillerat sobre la Montserrat Abelló, de l'Anna Sánchez, i qui vulgui tingui interès en llegir poemes i a més que estan il·lustrats amb fotografies de l'Anna Sánchez, doncs pot agafar una abans de marxar, ¿vale? Bé, de forma breu, perquè no ens acomiada l'acte, però insisteixo en els agraïments també als que han fet possible, especialment a Mònica, que m'ha hagut d'il·lustrar sobre el personatge, perquè és el personatge el que genera, la seva literatura el que genera tots aquests diners, i l'altra part complementària de tenir una gran poeta i unes persones que l'han vetllat és que, torno a insistir, tenim una marca ADN d'institut que fa que allò que potser podria passar desapercebut d'una altra manera o es faria d'una altra manera,
en el nostre cas es fa d'una manera molt compendiada, molt global, molt multidisciplinar, i que això sí que crec que és una manera d'afrontar l'ensenyament i l'aprenentatge, i crec que això ens fa singulars. I per tant, a tots els que heu participat, Cèlia, i totes les companyes també, Ruth, en representació de totes les representants del BIDAR, Elo, doncs molt bé també, el Departament de Català, que acaba sent un motor imprescindible en aquesta comissió de l'Espai de Belló, i a partir d'aquí el que ens toca fer és anar treballant cada any coses noves i una miqueta més, i a més veiem que aquest feedback també acaba repercutint a la ciutat, que no saps mai si és una retroacció, són ells fent retroacció a nosaltres a ells, però en tot cas el projecte de Belló, així dit a l'engròs, continua, i crec que això és un motiu d'orgull i que per tant ens estimula a continuar treballant, i per tant n'hi haurà més, només podem dir això. Gràcies a tots i fins a la propera jornada.